què se suposa que hem de dir quan ens toqui? Que ens ha pillat el calentón i ens hem descuidat el condó. No, ni hablar. Que després ens tenen una hora fotent-nos la xerrada, que aquesta me la sé. Bueno, doncs que se'ns ha trencat, vull dir, no és important això ara. I què hem de fer perquè se'ls trenqui? Pel tamany, No s'ho creuran. podríem estar fent alguna postura rara, com la carretilla, per exemple. Ai, Edu, vols deixar de comportar-te com si tinguessis 10 anys, tio? Nois, la doctora us atendrà en 10 minuts. Qui és, l'Aina? No entenc per què estem nosaltres aquí en comptes d'ella. Jo, perquè li fa vergonya qual cop t'ho he dit. No et fot, ja a mi. Bueno, però és que ja ha vingut 2 vegades, ella. 2? Molt bé, l'Aineta, no? Serà cabron, tio. Qui, jo? No, el teu amiguet Max. Què ha fet? Voldràs dir que no ha fet. No, que el col·leguilla es veu que no li agrada fer un condó perquè diu que no sent res, que quina jeta, macho. No sé, no m'ha dit res. Com que parleu de tantes coses que no sigui de jugar a la Play o sortir de festa. Has dit que l'Aina ja ha vingut 2 cops, no? Sí, per? Perquè acabo de trobar un blog que diu que si et prens 3 cops la pastilla després et pots quedar estèril. Què? Tio, segur que és trola. No sé, sembla seriosa. Seriosa internet. Relax, Edu. Vale, jo només aviso. Tia, tranquil·la. Tranquil·la. Quan entrem amb la doctora li pregunto tot el que hagi de preguntar i t'ho dic a tu, vale? Però no ploris, tia. No ploris. El teu amiga a casa, és que s'han de tenir abús. Relax, Edu. Vale, però no ploris, sisplau, fes el possible per calmar-te. I el teu amic està tranquil·lament a casa mentre la seva nòvia està patint, que macho. Ey, ¿qué pasa? Joder, ¿qué es todo ese ruido? ¿Cómo que aún estás de fiesta, cabrón? Que me da igual que el after esté lleno de tías. Pero tú no estabas en casa. Me lo ha dicho la Aina. Bueno, a la Aina se lo ha dicho la Paula. Pero... Que al Max, que encara està de festa. De festa? No. ¿Qué? ¿Que por qué digo que estás en casa? No sé, porque es lo que le has dicho tú a la Aina, quizás. Mira, si parezco cabreado es porque estoy cabreado, porque mientras tú estás de fiesta, ¿sabes dónde estoy yo? ¿Eh? Yo estoy en el CAP. Sí, con la Paula. Pues sí. Sí. Es que es por eso. Y siento haberte chillado. Es que ya debes imaginar lo nervioso que estoy. Sí, es que se nos ha roto. Bueno, lo normal. Al igual, ¿a ti también te ha pasado? Es que estamos haciendo una postura rara. ¿Sabes qué es la carretilla? Bueno, te tengo que dejar. Ya te contaré. Pero, por favor, no se lo digas a nadie. ¿Cómo que estás con el altavoz? Tío. Adeu. En sèrio, la carretilla? Tenía que improvisar para salvarle el culo a l'Aina. No, és que demà serem el puto xismorreo de l'Insti, tio. Sí, guai. Quina merda. Nois, ja podeu passar a consulta. És veritat que si et prens la pastilla 3 cops et quedes estèril? No. No perquè et prenguis la postcoital 3 vegades et quedaràs estèril. Mira, aquí tens... Vale. Moltes gràcies, Ei, un moment. La xarra, ja t'ho he dit. És que la pastilla te l'hauries de prendre aquí. Em cago en la puta gana. Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials?
A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.